Dilluns, quin dia dilluns. No he pogut fer res del que hi havia previst. A les 8 del matí, prevista sortida, a la porta m'ha trucat el Marco i m'ha vingut a acomiadar. Ja ens vam acomiadar ahir, però ha vingut vestit amb el tratge d'advocat, per anar a l'òpera. Tot un gentleman. Ens hem acomiadat i ell ha anat a la feina i jo he acabat de fer una mica de temps ordenant. He anat a buscar el quad que estava al pàrquing, l'he deixat a davant de la porta i l'he anat carregant. Queien 4 gotes, he guanyat temps, aviam si canviava la pluja, però com que no ha canviat, cap endavant. Tenia previst fer tota una volta per Nàpols amb el quad, passar pel Castel del Uovo, del Castel Nuovo i tirar a pujar al Vesuvi. Volia pujar al Vesuvi i filmar, no hi he estat mai, i passar per Pompeia, que sí que hi he estat, però tenia ganes de tornar-ho a veure. Però ha començat a ploure de forma intensa, una mica de boira a dalt del Vesuvi, per lo que he cancel·lat la visita al Vesuvi i, evidentment, també a Pompeia. I he tirat, i a més m'he ficat a l'autopista per tirar cap a l'est, aviam si canviava el temps, si només era aquella zona, però no, la pluja ha sigut molt intensa. Anava parant a les 2 àrees de servei que he trobat, anava parant una paradeta d'un cafè expresso i continuem. I ha sigut a la segona parada que he rebut un SMS de la companyia Adria, el ferri que surt de Bari a Durres, Albània, dient-me que, degut al temporal, el ferri quedava cancel·lat, per lo que ha trastocat tots els plans i, seguidament, he decidit, com que havia de passar la nit, he decidit passar la nit a Matera i no a Bari, i m'he desviat cap allà. He sortit de l'autopista i he fet carreteres plovent fins a Matera. Un cop a Matera, allà ja era mitja tarda, ha deixat de ploure i he anat a fer una volta per la població. Espectacular, impressionant. A més, com que ja era l'hora, una hora tard i havia acabat de ploure, no hi havia turisme pels carrers, no hi havia quasi ni gent local, per lo que he pogut passar amb el quad per tot el nucli antic de Matera, que no es pot passar durant el dia, i ha estat formidable. He pogut filmar, he pogut caminar pels carrers, ha estat molt, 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 molt recomanable.
I a més, llavors he aprofitat i he entrat en un dels restaurants a sopar on he tornat a sopar de forma espectacular. Bacallà amb olives negres, casta de por. Semifredo de la casa amb cafè. No sé què menjaré d'aquestes setmanes, no sé on, ja no sé on, però aquest semifredo de la casa està tremendament boníssim. És un pastisset tubet, una mica fred, bàsicament de cafè, però és molt suau i amb xocolata i amb fruits secs, impressionant. Energia per demà. Perfecte, un dia, tot i la cancel·lació del ferri, tot i que ja porto un dia d'endarreriment fora del programa, ha estat un dia formidable. I, demà, doncs, llevar-me i de Matera cap a Bari. Sí que tinc un tros de la traça que tenia prevista, per lo que podré fer alguna de camins, però ja ho veurem. De Matera cap a Bari. Demà serà un altre dia. Com que ahir em van cancel·lar el ferri des de Bari fins a Durres, Albània, he hagut de buscar-me una nit, m'he desviat i he anat a Matera, impressionant, molt xulo, i he trobat per dormir un convent rotllo les cel·les de Montserrat, carregant, se'm va mullar tota la roba per lo que l'he hagut d'estendre perquè s'assengui, l'estendre al sofà, tot moll a dins, part. I ara aquí estic pujant arxius ja cap a l'FTP i recarregant bateries. Lo interessant del convent és, evidentment, doncs, tot ambientat i el llit, també la jaqueta tota oberta perquè s'assequi, i lo interessant és el llit, que quan t'assequi no sé si està fet expressament per controlar l'ansietat dels que hi viuen. He sortit de Matera, encara al dematí he aprofitat i he anat a fer una volta pel poble i bé, molt guapo. He pogut, un sol, sense ploure, he pogut fer volar el dron, ha estat molt bé, ha estat espectacular. I des d'allà he començat ruta, al principi una mica de carretera, però després he tingut la sort de que la traça passava per pistes entre cultius d'oliveres. Molt guapo, molt xulo. I, pràcticament sol. M'he trobat un o dos pagesos que estan allà treballant, però molt bé. I d'allà pràcticament aquesta pista m'ha deixat pràcticament a Bari, realment a 12 quilòmetres de Bari, que he agafat carretera, i fins a Bari. Finalment ja sóc al ferri. Ha estat un dia profitós, objectiu aconseguit, entrar dintre del ferri no cancel·lat, per lo que demà al dematí ja estaré a Albània.
abandono la Unió Europea, he sortit ja de la Unió Europea i carregats i cap a dins. Bueno, a dalt del barco cap a Durrës, Albània. Des de la ciutat de Bari, que és aquesta que té aquí darrere. Ciutat de Bari, Itàlia, adeu Europa, hem de posar el control de les duanes europees. I ja m'han vist un problema, que els papers, el paper de la companyia Adria, del ferri, a la matrícula s'havien deixat de posar la E a davant del número. I com que no hi havia la E, la matrícula estava incompleta. Bueno, ha hagut d'anar a consultar amb una altra i tot arreglat. I doncs, encara no, perquè encara estan carregant camions. Sembla que no hi surten a l'hora que toca. I és curiós perquè he vist 3 cotxes funeraris. No sé si deuen portar algú dins, però clar, és estrany. Potser és una repatriació d'un albanès. No ho sé, però 3 al mateix vaixell. Camió cap a Cerrera. I aquests d'allà esperant. Adeu Itàlia, adeu Europa. La diferència de Grimaldi, que aquí, igual que Grimaldi, doncs, té el seu bar, el seu restaurant, a baix, a les plantes de baix, bar, restaurant, cafeteria. A Grimaldi, de Barcelona a Civitavecchia, no hi vaig veure habitacions, o sigui, sales per la gent que no té camarot. I aquí hi ha 2 plantes senceres amb butaques, és un dir, perquè són de plàstic. Són sills de plàstic per la gent que no té camarot. O sigui que ara passa la nit aquí. Passar-la per l'hospital, segurament. Aquesta és l'habitació amb Adria, que va des de Bari fins a Durrës, Albània. Bari, Itàlia, fins a Durrës. L'habitació de 4, aquestes lliteres són fixes, a diferència de Grimaldi. Per lo vist, Adria i Grimaldi és el mateix. La maleta de les càmeres, la jaqueta i l'equipatge. I he demanat habitació exterior. I exterior per ells vol dir, el moble està una mica deixat, exteriors per ell vol dir un forat a la paret, amb una finestra que ni s'obre, per lo que no vull saber la diferència entre exterior i interior. I bueno, comença l'aventura, comença el viatge ja fora de la Unió Europea. Vinga, bona nit.